esperar doncs, que aquest no, aquest ja n'hi ha prou, arribi més enllà del nostre poble. Gràcies doncs, per haver pogut compartir tots plegats doncs, aquestes ganes de dir que volem continuar vivint en una societat lliure i democràtica. Gràcies. Bona nit. Avui hem volgut començar el Cardedeu informatiu amb aquestes imatges que corresponen a dissabte, pocs minuts abans de les 4 de la tarda, quan va expirar el termini que ETA va posar per matar el regidor del PP d'Ermua, Miguel Ángel Blanco. Tots sabeu que el desenllaç va ser fatal, ETA va complir la seva amenaça i va assassinar el regidor Miguel Ángel Blanco. Com a la majoria dels pobles de l'Estat, a Cardedeu es van fer diversos actes de manifestacions, de rebuig al terrorisme, i aquesta era una d'elles. L'Ajuntament de Cardedeu s'ha sumat a totes les manifestacions de solidaritat i condol que s'han dut a terme arreu de l'Estat espanyol, amb un acte institucional amb la família de Miguel Ángel Blanco, segrestat i posteriorment assassinat per ETA, al PP, a la resta de forces democràtiques i a tot el poble del País Basc. A les 6 de la tarda, tots els regidors han assistit al ple extraordinari on l'únic punt ha estat el manifest, que inclou 6 punts, realitzat per tots els partits polítics representants a l'Ajuntament de Cardedeu. Després de la lectura del manifest per part de l'alcaldessa Cristina Viader, que s'ha aprovat per unanimitat, tots els regidors han sortit a la plaça Sant Joan, on a 6:45 de la tarda s'ha realitzat la seva lectura davant de més de 200 cardedeuencs. És que davant el tràgic desenllaç del segrest de Miguel Ángel Blanco Garrido, l'Ajuntament de Cardedeu en ple, reunit en sessió extraordinària i urgent, acorda per unanimitat i a proposta de tots els grups municipals emetre la següent declaració. Manifestar la solidaritat del poble de Cardedeu amb la família del regidor d'Ermua i el seu consistori, fent l'extensible al Partit Popular, a la resta de forces democràtiques i a tot el poble del País Basc, fent-los saber que el seu patiment és compartit per tots els nostres conciutadans. Expressar la més absoluta condemna, repulsa i indignació davant d'aquest acte que atempta contra els més elementals drets humans. Manifestar el nostre suport a les forces polítiques democràtiques del País Basc, representades a la mesa de Juriena, per l'assoliment dels objectius que motivaren la seva Constitució. Ressaltar la mobilització del poble de Cardedeu expressada en les manifestacions públiques davant de l'Ajuntament i expressar la convicció que no ha estat endegades, tot posant manifest l'absolut aïllament dels violents i d'aquells que els donen suport. Cridar tots els ciutadans de Cardedeu a mantenir la fermesa i la mobilització, des de la serenitat i el respecte als valors democràtics, tot convocant-los des d'ara a les diferents accions que es convoquin per expressar el rebuig ciutadà a la violència i el suport als valors de pau i convivència en llibertat. Estem segurs que aquests esdeveniments han de constituir el punt d'inflexió per l'assoliment de la plena convivència democràtica a Euskadi i la desaparició del fenomen terrorista. De tot plegat, en comunicarem el present acord al municipi d'Ermua. Aquest manifest s'ha seguit amb molt silenci i, en acabar, tots els assistents l'han aplaudit al llarg de 2 minuts. L'alcaldessa i tots els regidors han convidat a tots els cardedeuencs a sumar-se a totes les manifestacions i actes que realitzin de rebuig als violents i en defensa de la llibertat. Doncs l'hem vingut, jo m'imagino, compartint també el sentir de tots plegats, no? Amb indignació, amb repulsa, amb condemna, i amb el sentit doncs, de compromís, que allò que passa, encara que sigui més enllà del nostre poble, també ens està passant a nosaltres mateixos. En tant que formem part d'una societat doncs, democràtica, en què volem continuar apostant per ella, i que per tant doncs, som els primers en tant a representació
d'un consistori escollit democràticament, de poder recordar que això és el que volem ara i sempre. Per tant, doncs, s'ha viscut des d'aquests dos vessants, un com una cosa molt propera, per més de que estigui llunyana, perquè és un atemptat contra les llibertats en un país que prou s'ha esforçat i prou s'està esforçant dia a dia per mantenir-les. Home, aquestes coses, els que som demòcrates, això no ho podem sofrir ni tolerar. Això és una cosa que s'ha de lluitar a tothom perquè això no succeeixi. I per tant, tot el que es faci amb aquesta finalitat estarà sempre ben fet. Per tant, la democràcia el que ha de fer fonamentalment és lluitar contra aquestes coses. Això no és democràtic, no és demòcrata i per tant això està fent malbé o podria fer malbé la nostra democràcia. I per tant, és just que tothom es mobilitzi. A mi em sembla que els assassinats sempre són assassinats i em sembla que la lluita pel nacionalisme no ha de passar mai per aquestes accions. No se m'acut dir res més perquè el de més poder... M'estimo més no dir-ho. Amb absoluta indignació, consternació, i jo personalment recordant fets semblants fa anys que també ens ajuntàvem per demanar que no s'executessin a membres de l'ETA o altres persones en aquests moments amb execucions per part del franquisme, no? I penso que és un paral·lelisme que és molt fort, que ens el trobem ara i que ells no hagin fet cas, no? Jo personalment m'ha fet reflexionar molt això i, bueno, com a força política posar al costat de totes les altres forces i tancant files amb la unitat per la democràcia i per la pluralitat de les idees i aquestes coses no podem acceptar-les i hem de fer una sola veu. En primer lloc, voldria donar les gràcies a tot el poble de Cardedeu per l'acte que es va celebrar el dissabte passat i avui també a totes les persones que s'han presents ara i totes les que arribaran. Moltes gràcies de part del Partit Popular i de tots els membres del consistori, que som la representació del poble, i també de totes les forces democràtiques de Catalunya i de tota Espanya i del País Basc, perquè puguin estar unides per veure si es pot trobar una solució amb aquest tema que ja de per si bastant curiós i amb moltes dificultats. Al voltant de les 7, l'alcaldessa i la majoria dels regidors, així com molts cardedeuencs, s'han desplaçat a l'estació de Renfe per assistir a la manifestació de Barcelona convocada per totes les forces polítiques democràtiques, en rebuig dels violents, per la pau i la llibertat. Tot això passava fa poc més de dues hores, però aquest migdia, coincidint amb els funerals d'Ermua, s'ha fet una concentració davant dels ajuntaments de pobles i ciutats. Poc després de la que s'ha fet a la plaça Sant Joan, els nostres reporters hi han anat per copsar les impressions que ha causat el segrest i l'assassinat de Miguel Ángel Blanco entre els cardedeuencs. Aquesta és l'enquesta d'aquesta setmana. Què en pensa de l'assassinat de Miguel Ángel Blanco? Ai, què vols que digui, fill meu? Que això és inhumà. Inhumà i per no dir res més, perquè no ho sé. No, jo crec que està molt mal fet. A més, que els etarres van fer una cosa que, a part que està molt mal fet, que és un acte de covardia, perquè van agafar així per les bones, i ara diuen, mira, posa aquest tio el matem. I que això no es pot fer, que primer s'ha de parlar, i jo no ho trobo bé. Es un crimen, una cosa que no tiene explicación, es inhumano. No hay nada para explicar esto.
te da escalofríos pensar que se puede matar de esa forma, tan vilmente y sin ningún motivo, además con un sufrimiento de 2 días. No hay explicación, es que han perdido la brújula. Hay que rezar por ellos porque han perdido la brújula. No saben dónde están. Que es una salvajada, esto es una salvajada. Indignació, impotència de no poder fer res. Oh, que és una tonteria perquè això el que volen és que s'ho passen bé i no sé per què, perquè la Generalitat no donarà el que volen. Et trobo que està molt mal fet. Jo ja pensava que el matarien, perquè o sigui, a l'ETA li ens importa molt poc que plori tota Espanya, perquè ETA ha fet coses pitjors, com pot ser l'exemple de l'Hipercor. I jo ja sabia que el matarien des del principi, ja que el van segrestar i em van dir les condicions que havien fet, que havien dit i tal, i home, trobo que està molt mal fet. Però quan ja t'ho esperes, doncs no estan impactant. Són uns salvatges. No hi ha dret. No hi ha dret el que han fet, eh? No hi ha dret el que han fet. Pues que ha sigut una bestialitat i que... No sé, és que no hi ha paraules per explicar-ho. És molt, molt dur i jo trobo l'únic bo que hi ha hagut és la reacció que hi ha hagut del poble basc, sobretot. A més, nosaltres vam estar cap de setmana a Sant Sebastián i allà no s'ha notat gaire cosa, però en canvi Bilbao, bueno, ja ho vau veure, una passada. Una brutalitat i una animalitat. Creu que el govern hauria d'acceptar el xantatge d'ETA? No, crec que no. Jo crec que no s'ha de cedir, ara. Suposo que hi tornaran i això no acabarà, però en fi. Estic d'acord amb el tema de no acceptar bueno, en aquest cas la condició que van posar, no? Perquè que maten a tots els que han matat a ese hombre. Se merece. Que eso no hay derecho que hagan esas cosas. Tengo un derecho. Tienen que matarlos a ellos, veas tú cómo mataban a ninguno más. Que el gobierno, que esto, no sé, tal vez tenga mucha culpa el gobierno, porque no tiene mano dura, no ha puesto mano dura aquí. Tiene que tener más mano dura el gobierno en esto. Jo tots els dets els agafaria en una plaça, bé de petroli, i els cremaria tots. I així no n'hi hauria cap més. Home, era molt difícil no fer-ho, però també podien salvar una vida. Però jo crec que poder pactar amb ETA és una manera de poder salvar-li la vida a aquest pobre noi, que no, tampoc havia fet res. No se puede centrar el chantaje, porque si empiezan el chantaje, sí, moriremos todos entonces, ¿eh? No solo morirá uno, ¿eh? Morirán muchos más. Porque si no me das esto, te mato y entonces que nos vamos a quedar con unos asesinos dirigiéndonos. Es imposible. ¿Qué han pensado de la respuesta ciudadana? Oh, me parece maravilloso. Esta tarde pienso ir a Barcelona a sumarme también. Aquí estaba en la plaza, porque yo estoy siempre en Barcelona, aquí estaba en la plaza, he puesto un lazo negro como me correspondía, ahora iré a Barcelona, donde sea, todo lo que sea para buscar la paz. ¿Por qué creo que serveixen aquest tipus d'actes? Pues mire, para que la gente en el fondo reaccione y se dé cuenta de que no se puede llegar a esos extremos y que sean más humanos y que nos hemos de ayudar los unos a los otros y que hemos de tener un poco de sentido de humanidad. Muy bien. Muchas gracias. Muy bien por todo.